Els Bufacanyes, el programa que parla de còmics a Mataró Ràdio. Molt bon dia, Víctor Calderón. Bon dia, Pedro Vicente. Bufacanyes. Com estem? Molt bé. Ostres, Aquesta setmana hem tingut un cap de setmana llarg per llegir molt, no? Sí, jo tenia també més dies de festa i també he llegit molt. Ja has vist que... Perquè tenia ressenyes per fer encara del passado. Sí. M'he posat a llegir bastant, sí. Genial, doncs... I he descobert còmics nous que farem ressenyes avui, molt divertits. Mangas, que saps que llegim pocs mangas? Sí. Doncs mira, un manga. Avui parlarem de... Bueno, avui parlem una mica de tot, en realitat. Sí. Ens hem guardat el material de Marvel per la setmana que ve. Perquè hi ha molt, i d'un parell de còmics molt interessants, alguna reedició, bueno, un parell de reedicions, bueno, tot el que és Must Have és reedició i tal, però que pinta molt bé. Sí. I avui, per començar el mes, doncs parlarem d'això, de novetats editorials i algunes notícies, també, perquè hem d'informar d'una notícia grossa, Sí. És una cosa que portem preparant ja des de fa bastantes setmanes. Sí, haig de dir en públic que tu estàs currant molt. Bueno, sí, ens ho estem currant. És un esdeveniment que es farà a Mataró el dia 1 de juliol i és la Diada del Còmic en Català. La Diada del Còmic en Català, on els Bufaganyes serem presentadors /organitzadors amb l'ajuda de la Plataforma per la Llengua. Sí, bueno, ells s'encarreguen de tot, en realitat, i nosaltres hem organitzat el tema de les xerrades. Ells s'encarreguen més de la producció d'infraestructures i nosaltres de la producció de contingut. No? Sí, podríem dir-ho així, i això, l'1 de juliol hi haurà paradetes amb llibreters, editorials, vindran autors i nosaltres estarem a l'escenari fent diverses xerrades amb autors i autores convidades que anirem informant aquestes setmanes per les xarxes socials. Així exacte, esteu atents a l'Instagram dels Bufacanyes que anirem desgranant quins continguts, perquè n'hi ha... Hi haurà cosetes molt xules, És que hi ha xerrades que estan molt guapes. Sí. Així que, si ens voleu veure les cares, l'1 de juliol serà al pati del Cafè Nou, entrada gratuïta i de tot el dia. I serem tot el dia ja, o sigui que anirem informant, no us perdeu tot a les xarxes i prepareu les butxaques perquè hi haurà còmics xulos per comprar. Sí, prepareu les butxaques perquè si ja que aneu, compreu-vos alguna coseta. Sí. Mira, un que potser segur que hi és de l'editorial Finestres, així comencem ja amb les novetats, que l'editorial Finestres edita en català Louis Riel, que és una biografia de Chester Brown, que és un autor de còmic underground americà. És un autor bastant polèmic perquè ha fet algunes biografies, autobiografies sobre temes de la seva relació amb el món de la prostitució i tal, que són bastant polèmiques. Està molt bé. Sí, i aquesta és una biografia d'un autor... Ell és canadenc, el Louis Riel, penso que no... Sí, també és canadenc, i era un home que va lluitar pels drets del seu poble i va provocar una rebel·lió bastant potent, i és un personatge bastant polèmic fins i tot a dia d'avui. Així que tenim moltes ganes de llegir-lo, perquè sí que he llegit els còmics autobiogràfics de Chester Brown, que, com et dic, són bastant humorístics i crus, no? Però en aquest cas el Louis Riel no l'hem llegit i de bona mà tenim bones recomanacions, així que li farem una ullada. Perfecte. Més novetats? A veure, què tenim? Allò, Batman un mal dia, que estan fent com una espècie de com es diu? Ara no em surt, una espècie de broma assassina amb tots els dolents. Sí. Doncs ja va sortir passat mes el de la Catwoman, que està bé aquesta, està bé, on estan el J. Wilson i Jimmy McKillivy, vaya nom. Sí, mola perquè cada còmic amb cada personatge és una història. N'hi ha algunes històries que són molt fluixes, tot s'ha de dir, molt fluixes, però d'altres que estan molt bé. I la propera que ve és la de Bane, que és el tio aquest forçut, que porta màscara i tal, com gairebé tothom, i que els autors són Joshua Williamson i Howard Porter. Jo el que em temo és que quan hi hagin tret tots els Batman un mal dia, facin un tomaco gordo. Segurament facin Bueno, això cadascú són 9 euros i ja està. I són 64
pàgines, que serien un parell o tres de també grapes, està no? xulo que tenir-los així per separat una mica, perquè com són diferents històries autoconclusives, no? Sí, no, i estan molt xules, són històries... La Catwoman m'ha agradat perquè es troba com un alter ego que té que combatre contra ell i està molt i molt bé. Ja apareix Batman, estan molt enamorats, en el còmic. Ostres, tu. El Bane és un d'aquests dolents que a mi sempre m'han agradat, així que segur que també... Sí, dels pocs habituals, no? L'hem pogut veure en 2 pel·lícules per això, a la de Batman Forever i després a la de El retorno del Caballero Oscuro de Nolan, que allà el fa el Tom Hardy. Però el passa que no se li veu mai la cara perquè porta tota l'estona la màscara. Però bueno, és un personatge que a mi em fa por, la veritat. Genial. Sí. Mira, anirem fent una mica de tot. Volia parlar també d'Estampida, que és un fanzine que s'ha publicat ara, que és molt xulo. Un fanzine que ja vam parlar una mica quan vam anar al Graf. És veritat, vam conèixer a la coordinadora una mica del fanzine i és un fanzine però té bastantes pàgines, ara no sabria dir-te, però és un fanzine molt ben fet. Sí, és cine western, LGTBI+, etc. És a dir, que és un cine que ens presenta històries western de l'oest, però amb una visió més moderna, podríem dir-ho, no? Perquè sempre aquesta visió antiga de Clint Eastwood fumant una mica, no s'haurà copiat ara el Pedro Almodóvar fent la història que ha fet del western? També, doncs mira, és un bon moment per posar de moda el western LGTB i aquí aquestes històries, com sempre les antologies, no? Hi ha algunes que molen més, altres que molen menys, són estils molt diferents. Aquí molen totes, posats a recomanar, estan totes prou bé i hi ha alguna que destaca molt perquè hi ha dibuixants molt potents, autors i autores. Així que això es va publicar també amb un crowdfunding, amb Berkami, i també m'ho han enviat amb unes enganxines i un punt de llibre i unes postals i tot, o sigui que és una edició molt xula, us animem a buscar-ho. L'editorial és una editorial petita d'autoedició, Bronco Còmics, Estampida, cine western LGTB. Carai, està molt bé, no? Sí, i seguim amb un dels teus autors preferits. Sí, el Jeff Lemire, que Astiberri ja ha tret la segona part de Snow Angels, que és aquesta unió que fan Jeff Lemire i Joc, un dibuixant que està molt xulo, i veurem quin desenllaç té la Mili i la Mae, que es diu així, la Mili i la Mae, després del que li ha passat al seu pare, allà en aquell món post-apocalíptic. Explica'ns una mica. On és tot gel, un món post-apocalíptic on és tot gel, on hi ha 3 normes, no pots anar més enllà de certs llocs perquè, si no, el senyor de les neus vindrà i et farà mal, no? I te crujirà. Què passa? Que justament ells surten una mica d'aquesta zona i quan tornen al poble s'han zapellat el poble, han matat tot el poble i apareix un tio, el senyor de les neus, que és un tio amb una tecnologia que lo flipes i que té uns ganivets que va tallant allà la penya com si fueran conejos. És un estil rotllo post-apocalíptic, també? Sí. És Jeff Lemire. Raro quan no és post-apocalíptic. També fa gràcia perquè és a la neu, no? A la neu i al fred. I aquesta neu... Representa que viuen com en una trinxera, per entendre'ns. És com una trinxera gegant, un canyón, com el canyón de Colorado, doncs viuen a dintre. Com aquella pel·li de Star Wars de les últimes, no? Que hi ha com un canyón, una trinxera allà a la neu. Sí, és un canyón infinito i tenen que o poden anar cap amunt o cap avall, i si deixen anar cap avall es troben màquines excavadores i diuen, què és esto? No sé què, perquè fa molt de temps que no ho han vist. I ara hem de veure, després del que li ha passat al seu pare, com s'ha espavilat les dues nenes. Snow Angels, Jeff Lemire i Joc, editat per Astiberri, com sempre, bona teca. També, aprofitant aquest post-apocalíptic de neu, volíem també comentar que s'ha començat a gravar i han sortit algunes fotos de la pel·li. Bueno, no, és una sèrie que estan fent l'Eternauta, que qui no el conegui és un còmic que es va publicar amb tires de premsa a Argentina i és... Que van treure fa poc una reedició molt xula a Planeta. Sí.
i és un còmic també que ens explica una mica també un món post-apocalíptic on la neu és mortal, no? I quan comença a nevar tothom s'ha d'amagar, i al final aquest còmic és una mica, com molts còmics de ciència-ficció, és una reflexió una mica sobre l'actualitat, no? I una mica la misèria humana i lo podrits que estem, no? Sí. Així que ànims amb aquest Eternauta, que tenim ganes de veure l'adaptació, tot i que el còmic ja us diem que és insuperable, així que ja veurem què tal. Molt bé, una mica de terror? Sí. Mira, han sortit la primera grapa d'Expediente Warren. Recordeu que n'hi ha unes pel·lícules d'Expediente Warren que no les penso veure, ja us aviso. Jo tampoc les veuré. No les penso veure perquè, si no, el nivell de caca en el meu calçotet pot ser memorable, no? Fan canguelis. Però bueno, potser els còmics sí, estan traient les grapes d'Expediente Warren via DC Comics, DC Ediciones, i res, els guionistes és el David Johnson McGoldrick, que no sé qui és, i el Rex Ogle, bueno, l'Scott Snyder està també, i després ja de dibuixos està el Dave Johnson, Dennis Coleman i Jerry Brown, que no sé qui són. Bueno, no em sona cap d'ells. Només l'Scott Snyder. Sí, però bueno... Si està com a guionista, bueno... Tinguent en compte que és una capçalera d'una pel·lis, o sigui, unes pel·lis molt conegudes, no sé si tenen que veure amb les pel·lis o no, ja hauran agafat els personatges i tal. Suposo que sí, però bueno, ECC ho ha començat a publicar amb grapes, seran diverses grapes, així que si algú li mola el canguelis d'aquest rotllo, us ho recomanem. De moment hi ha un programa de 4 grapes. Vale. La primera ja ha sortit, la segona surt el 27 de juny, la tercera el 25 de juliol i la quarta el 29 d'agost. Un estiu de cagar-se de por. Sí, un estiu per cagar-se. Després una altra cosa de terror, la tumba de Dràcula. Ostres, sí, aquest terror... Artist Edition. Bueno, tampoc és gaire terror perquè això es va publicar als 70 i als 70 el terror que hi havia era bastant més naïf, podríem dir. Vale. Però hi ha aquest Artist Edition que ja van publicar fa uns mesos d'Estela Plateada, també, aquest personatge de Marvel. Sí. I Marvel als 70 també va publicar La tumba de Dràcula, que eren històries de Dràcula, amb un equip artístic que era una passada, que era Marv Wolfman als guions, que era un guionista d'aquella època molt potent, i Jane Colan i Tom Palmer al dibuix, a l'art, i Jane Colan és un autor molt conegut i a mi m'agrada molt quan treballa amb aquests personatges més de terror i tal, a part dels superherois que havia fet Daredevil, per exemple, el Jane Colan. El Dràcula m'agrada molt perquè té un estil molt detallista i molt... I molt vuitantero, no? Sí. Bueno, vuitantero bueno, no, setantero. Sí que és molt de l'època, i aquest és un volum que és bastant caret, jo crec que serà uns 40 pavos segur, que és un Artist Edition on es poden veure les pàgines originals, o sigui que si us agrada una mica el rotllo TVO de terror i tal, i sobretot veure l'art original, no us perdeu aquest perquè és potente. Així que... 40 euros. 40 pavos, molt 40 pavos, ahí està. La tumba de Dràcula, i si voleu llegir-lo aquest en format normal, això també es va publicar fa uns mesos, ja diria que uns anys, amb un format a 15 euros, penso, el tomo, el volum, que també es pot llegir. Són diversos volums, perquè aquesta sèrie va començar als 70 i va durar un piló que no vegis. I no parlarem d'ell, però el recomanem. Jo ja me l'he llegit, habéis oído de lo que ha hecho Eddie Gein, i és una història basada en un fet real d'un senyor que vivia per els Estats Units profunda amb una mare ultra religiosa que el va manipular de tal manera que la pregunta és, ¿habéis oído lo que ha hecho Eddie Gein? D'aquest personatge surten tres personatges mítics del cinema de terror i de novel·la, sobretot. Surt Norman Bates de Psicosis, surt Buffalo Bill, que és el dolent del Silenci dels Anyells, o sigui, el tio que es vestia... El Silencio de los Corderos. Sí, en català, Silenci dels Anyells. No ho sabia jo. I després també... Però aquí Buffalo Bill? Es diu Buffalo Bill. Ah, ostres. Diu Buffalo Bill. Vale. Perquè tracta les pells.
Ostres. Com Buffalo Bill feia, amb els búfalos. I després l'altre, ara m'ha marxat del cap. Sí, el cara de Queer, que és el dolent de la matança de Texas. Sí. I tot són per diverses raons. És una biografia que està molt ben explicada i el dibuix és espectacular. Ja no dic res més. Eric Powell, de Gun, així que aquest me'l vull llegir jo i el comentarem de seguit. Te l'emportes i farem una anàlisi perquè és una meravella. El 22 de juny surt Rocketeer, Cargamento de la Destrucción, que això és un còmic que és d'un personatge mític, que és el Rocketeer aquest. Aquest d'aquí? Sí, aquí tenim el primer... Que Disney va fer una pel·li molt ben encertada, crec. Sí, a mi m'agrada molt. Sí, una pel·li molt xula. Aquest que surt com a novetat és amb Mark Waid i Chris Samney, que els dos són artistassos amb un estil molt clàssic però molt fresquet, amb una línia de dibuix molt clàssica però que es pot llegir ara i dona gust. Ara per l'estiu penso que de puta mare. I volia recomanar aquest Rocketeer que tinc aquí, espera que l'agafo. Ai, el xiringuito se desmunta. Se desmunta el xiringuito. Volia recomanar aquest també perquè aquests, l'editorial Monstros Com? Monstros ha agafat amb la Z aquesta, no? Sí. Això, l'editorial Monstros ha comprat tots els volums de Rocketeer i els publicaran ells. I són històries autoconclusives totes? Sí, són tots volums que es poden llegir de manera autoconclusiva i aquest és el primer que jo recomano si voleu començar amb el personatge. La portada és maquíssima. Sí, és la història, diguéssim, original de Dave Stevens i doncs, en realitat són com diverses històries curtes, no? Sí. Però en un volum es poden llegir molt bé i l'estil també és superclàssic. Superguapo. I és una passada. Estil una mica cartonià també, sí. A vegades, amb alguns personatges. Sí. I ara això, fa més de 40 anys que es va publicar això, també s'ha de llegir amb aquesta perspectiva, perquè potser hi ha algun personatge, sobretot el personatge de la noia que surt, doncs és una mica el retrat d'aquella època, no? Malauradament. I el personatge original, o sigui, el personatge protagonista, diguéssim, mola molt. Té aquesta armadura que no us explicaré d'on la treu, us llegiu el còmic. Ai, ara no me'n recordo jo d'on la treia. Sí, bueno, és mig robada, podríem dir, així que... No era mig trobada? Sí, però després s'assabenta que està mig robada i tot i així la segueix fent servir. Sí, així que molt guai aquest Rocketeer, una bona sorpresa i tinc ganes de llegir aquest nou volum amb el Chris Samney de dibuixant. Vinga, un altre que surt. Taxi. El taxista, aquest és de Martí, aquest ho publica Ediciones La Cúpula i aquest va ser un còmic que originàriament es va publicar a les pàgines de la revista El Víbora i és sobre un taxista i són històries d'un taxista, són històries en blanc i negre. El dibuix de Martí, que és un dibuixant de per aquí, és genial, té molt d'art i són històries curtes, no? Publicades a la revista als anys 80 i són molt divertides, moltes d'elles, i bueno, és un taxista que es veu dins d'històries que potser no hauria de viure, no? Home, és un tema del taxista que va recollint persones i cada persona té la seva història que es podria fer fins una sèrie de televisió, Doncs sí, perquè és una bona manera d'explotar-ho, així que sí. Aquest molt recomanat, és una antologia amb totes les històries per 22,50 i en blanc i negre, molt guai, si us mola històries underground us agradarà. I tu us volies recomanar també un manga o què? Bueno, primer, abans d'anar als mangas, que hi ha dos, ja anem ràpid, que encara queda temps, una recomanació perquè arriba Los Cazadores Solitarios, que és una obra de Tyler Crook, tant com a dibuix a guió. Tyler Crook, quan veieu el dibuix i sortirà per norma, direu, ostres, aquest dibuix em sona. Per què? Perquè ha format part de dibuixar a la AIDP, que és l'Agència de lo Paranormal de Hellboy, de l'univers de Mignola. Sempre amb molts bons dibuixants, aquesta sèrie, també. Sí, és una passada. Tyler Crook, que ha sigut guanyador d'un premi Rush Magnin i nominat fins i tot a un Eisner i co-creador de Harrow County, que no sé quina és aquesta. Sí, està guapa. Doncs bé, presenta una fantasia que va sobre sobrenatural i fantasia i poder, destí i aquestes mandangues, no? Los Cazadores Solitarios, té molt bona pinta. Sí, que són caçadors de monstres i són dos, un que ja està vellet i
un altre que és molt jove, i a partir d'aquí pues, va passant les coses. Li hem fet una ullada i només per l'art ja té molt bona pinta. Sí, jo me'l vull comprar. Això el 25 pavos, el reservarem al Pipa Còmics per pillar-lo. Albert, a la saca! Té molt bona pinta. Bueno, és que jo he descobert que hi havia molts còmics de dolents del món Hellboy i ja els he demanat. Ostres! Sí, que sí. Bueno, és que ets completista del món Hellboy. Haurem de fer un especial un dia del món Hellboy. Bueno, mira, per aquí. Tot això. El Loto Carmesí. Ostres! Kunshei l'Immortal. Rasputin, la voz del dragón. Sledgehammer. Frankenstein Underground. Aquest el tinc jo, si vols. El visitante, cómo y por qué se quedó. I la Casa de los Horizontes Perdidos, i n'hi ha un altre que me l'acabo de llegir que és el origen de el Fuego Negro, la calavera del Fuego Negro. Vale. Sí. Bueno, el món Hellboy, si us agrada, és molt ampli i no us l'acabarem. I mola perquè van sortint personatgets d'un lloc a un altre i mira, et fa gràcia, sí. Vale. I ara sí, anem a Hajime Ippo. Sí, Hajime no Ippo. Que això és un manga com molt clàssic, l'anime és molt conegut ja per aquestes fronteres. Sí, l'anime diuen que és molt bo. Sí, i molt llarg, que té com un munt de capítols, i ara per primera vegada es publica a Espanya de mà de Planeta Còmic, i és un manga sobre boxeig. O sigui... És com el tirilles de la classe, el que es fiquen amb ell decideix ser boxejador. I a partir passa aquestes coses. Recordo que havia un còmic també molt divertit, de riure, en clau d'humor, que es deia Noritaka, que era més o menys el mateix d'un que volia aprendre kickboxing. Ah, ostres. Sí, el meu germà el té. Segurament es va basar en aquest. Segurament. I aquest també està molt recomanat, inclús per gent que boxeja, per boxejadors, diuen, ostres, aquest manga té molta tècnica, és bastant realista, així que també, si us mola el boxeig o la boxa, no? En català és boxa. La boxa, si us mola la boxa, li foteu canya. I per acabar, un manga que he descobert, ha sortit el número 4 ara, no sé si tindrà 8 números, que es diu Rooster Fighter, que és aquest que tenim aquí davant, que veieu que hi ha un pollastre. Rooster Fighter, en català, com seria? Pollastre... Lluitador. O alguna cosa així, no? Sí. A veure, és de Sakuratani Shu, i dibuix, un dibuix molt elaborat, amb molt de detall, molt xulo, moltes tintes, i el dibuix els dibuixos, ja estàs veient, no? Estic veient algunes pàgines ara i dic, ostres, tu, és que Sí, va del palo. Però bueno, la gallina aquesta porta un mòbil que es comunica amb els humans. Ostres, sí. Explica'ns la premissa, perquè a mi m'ho vas dir, vaig dir, ostres. La premissa és molt loca, perquè és un pollastre que lluita contra monstres. En el món apareixen uns monstres que li diuen d'una manera que no recordo, uns koji o alguna així li diuen. Bueno, són monstres japonesos, no són Sí, són monstres japonesos, però a l'atzar, dissenyats per cada... I doncs els monstres neixen a partir com d'un ou que surten al clatell de les persones. Ostres, vale. Que quan arriben a un punt d'estrès molt bèstia, el monstre surt, no? Vale. Que també és un reflexe de pues que la gente ya está al límite y peta, pues no quieres estar delante, no? I doncs un d'aquests monstres va matar la germana del nostre protagonista, que és aquest pollastre que aquí tan maco. Ostres, vale. Sí. I doncs ell, pues... És un món normal, entre cometes, un món normal. Les gallines són gallines, els pollastres, les tortugues, i els humans són els humans que es transformen en aquests monstres. Pues ell va recorrent al món buscant un d'aquests monstres que té un tatuatge en el coll, perquè va ser el que va matar la seva germana. Quan va sorgir, va començar a aplastar coses, es va zapillar la germana. I el pollastre té un atac especial que fa com un quiquiriquí molt potent i rebenta els monstres. I doncs van passant coses i tu vas veient de com són els monstres. El disseny dels monstres és molt guapo. Suposo que és també rotllo estil videojoc, bueno, com molts mangas d'aquests. Van fent. Van matant dolents fins que arriben, no? També. Però què passa? Que com ja t'he dit que és molt realista, el pollastre té les seves necessitats d'animal, que no és com els humans, que sempre tenim ganes
de tenir sexe. Sí. Els pollastres bueno, depèn de quin humà, també t'ho diré. Sí, bueno, en general. Però el pollastre tiene su època de celo i quan arriba l'època de zel es posa molt pesat con les gallines, sí, que és el que has vist abans. Vale. I doncs és com una road movie, van passant coses, vas veient coses i es junta amb el pollito aquest, amb el pollito que porta un missatge que és honor. Ah, vale. Honor. I ho porta aquí a l'esquena. Perquè el seu pare humà li ha escrit i li ha dit, vete con el pollo este que te va a ensenyar coses. Sí, és un manga molt paròdic, no? És molt d'humor total. Sí. Molt d'humor per les circumstàncies que et vas trobant, no? I per què els dolents es fan dolents, o per què surt el monstre, acabes rient, no? Seria una mica a l'estil One Punch Man? Sí. Vale. Sí. I mola molt perquè es troba una gallina que la gallina se'l vol matar a ell. Per què? No t'ho diré per què, però... perquè ell... Té els seus motius. Ell és un lobo solitario, va entender, no? Vale. Hola, què tal, no sé què, pim, venga. Bueno, ara que dius un lobo solitario, és el pollastre i va amb aquest pollet? Ara, en el moment que estic llegint jo, ja van 3 en el grup. Ah, vale. Va ell, la gallina que porta com un arma tàser i una motxilla amb un mòbil que es comunica amb els humans per parlar amb els humans i diuen als humans, la gallina nos está hablando. Sí. Brutal. I ell, van buscant aquest monstre i mentre van buscant aquest monstre que va matar la seva germana, pues està pillant tots els monstres que es troben pel camí. Genial. Molt bona pinta. I és que és molt divertit. Jo vaig llegir els 2 tomos en una tarda, els 2 tomillos, i és que és d'Ibrea i no són cars, són 8 euros cada un o així, aproximadament, i el disfrutes, perquè veritablement el detall del dibuix, de com són el disseny dels monstres, ja veig que... el pollastre com es baralla, que el pollastre té uns abdominals que ja m'agradaria a mi tenir-los. És que és una premissa super divertida, però portada en sèrio, no? Sí, és que és això el que té gràcia. Sí. És tot sàtira, però portada molt en sèrio, però que tu estàs veient que és sàtira, però que ho tracta d'una manera molt sèria i això és el més divertit de tot. Genial. Sí. Doncs amb aquesta recomanació anirem acabant. Us recordem que heu de guardar-vos la data de l'1 de juliol. De les 12 del migdia, potser? No, de les 10. De les 10? De 10 fins a les 8, però bueno, també hi haurà cinema a la fresca a la nit. A la vespre. Podem dir la pel·lícula o encara no? Sí. Podem dir que és una pel·li de One Piece, no direm quina. Vale, perfecte. Ja us anirem informant a properes setmanes, però el pati de Cafè Nou de Mataró, de 10 a 8, 1 de juliol. Diada del còmic en català. Perfecte. Fins ara, doncs. Fins la setmana vinent. Fins ara, bufacanyes. Adéu.